Ferran. Hola a tots i totes i benvinguts a Fem Esport, al programa d'informació esportiva que este dimecres anem a centrar la mirada en el bàsquet. Per una banda, parlem de la última incorporació, de l'últim fitxatge del primer Unix pel Bàsquet Gandia en este estiu de cara a la temporada 2023-2024. Es tracta del cinquè fitxatge que fa la Triple J de cara a la propera temporada. El nou jugador del primer Unix pel Bàsquet Gandia és Ximo Crespo, un aler de 23 anys que procedeix del Club Bàsquet IFACALP, que és on estava la temporada passada, i on va promediar 10 punts, 4 rebots i al voltant de molt prop de 10 de valoració per en contra. Un jugador que té una dilatada experiència a pesar de la seva joventut en Lliga EVA, on la propera temporada, la 23-24, viurà la seva setena temporada en competició nacional i ho farà baix les ordres d'Alejandro Mesa, després de que en la gran majoria de les últimes temporades estiguera en el CALP i anteriorment en el Alfàs del Pi. Així pues, Ximo Crespo es converteix d'esta forma en el cinquè i últim fitxatge del Primbeni Units pel Bàsquet Gandia, el undècim jugador que es confirma per a la propera temporada després de les 6 renovacions de Joan Hernández, Alejandro Vera, Alejandro Requena, Jovi Merencio, Liam McGirk i Carlos Soler, i també amb ell les 5 incorporacions com són les de Tabelli, les de Envalle, Marco Villalba, Joan Gómez i el propi Ximo Crespo. Així pues, per ara 11 jugadors, probablement en les properes hores o dies, potser en una setmana com a molt, coneixerem ja el que serà el jugador número 12, la fitxa número 12, i així estarà completa la plantilla per a la temporada 2023-2024. Avui volem parlar de bàsquet, però no anem a fer-ho sobre el primer equip, o no sobretot sobre el primer equip, sinó que volem parlar amb el nou director de cantera dins de la nova estructura de la Pedrera, de l'Units pel Bàsquet Gandia. Anem a parlar en res, en uns segons, amb este director de cantera. Parlem amb César Banyuls. Amb això comença Fem Esport. I com els dèiem, volem parlar amb el cap de la nova estructura de la cantera del Units pel Bàsquet Gandia. Ja saben que els vam anunciar fa unes setmanes, o fa una setmana per a ser exactes, que César Banyuls s'encarregaria, seria el director de la cantera de l'Units pel Bàsquet Gandia, que Martín Peniza seria el coordinador, i a més, en aquest mateix dia també es va anunciar aquesta incorporació de Víctor Rubio per a portar l'equip júnior de l'Units pel Bàsquet Gandia. Això anirà més avant, però volíem parlar precisament amb el director de cantera, i ja el tenim així amb nosaltres, com és César Banyuls. César, molt bona vesprada. Hola, Marc, bona vesprada. Ja tenia ganes de veure jo així en mi una altra vegada. Em veus fa poc, vaig estar així col·laborant, comentant els partits de la fase d'ascens. Jo estava a Mallorca, entonces no el vaig veure. També tens raó, em vas escoltar. Això sí. Així estem, Marc, hola. Bueno, director de cantera de l'Units pel Bàsquet Gandia, tots tenien ganes que estigueres en algun tipus de direcció esportiva. Trobem a lo millor a faltar que estigueres en la del primer equip, d'això ja te preguntaré. Però bueno, vas a estar en la de la cantera, direcció de la cantera. Quina és la funció d'un director de cantera, César? A veure, depèn de clubs i del nivell de professionals que es tinguen. Estem parlant d'un club que en principi estaria a mig d'en camí, no? Tenim en teoria una bona estructura amb un director de cantera i un coordinador, ara jo penso que més completa, on es poden diversificar les funcions, se poden obrir camins i separar diguem que la branca competitiva de la branca recreativa. Aleshores, el director de cantera, el que jo entenc que és la meva funció, perquè en altres estructures del club el director de cantera potser és més un general manager de cantera que no pas el que jo vull fer. La meva idea seria la rama tècnica, podríem dir que seria més un director tècnic, encara que t'he de dir que la meva figura no és l'única representativa en aquest nou organigrama, perquè a mi també entren tres persones més que s'encarregaran d'augmentar recursos, de potenciar diferents aspectes que ara potser estan més descuidats, i sí que jo voldria centrar-me en la rama tècnica, encara que al principi hauré de fer altres coses i col·laborar un poc. Vull dir, realment
se solapen funcions de vegades, perquè el coordinador farà funcions de director de cantera i jo puc fer algunes de coordinador, però grosso modo podem dir que la meva idea és formar jugadors, tractar de que tots els equips els equips importants estiguen en el nivell 1, diguem, en la màxima competició, la del Madrid i el Barça, encara que estem parlant de l'any dia, la màxima competició possible. I evidentment això passa per crear uns automatismes dins dels entrenadors, un canvi de mentalitat del que s'està fent fins ara, que potser pot ser, no està mal perquè és el que s'ha demanat, però si els objectius són altres, haurem d'intentar que els entrenadors també vagin, que tinguin més recursos també per aportar a terme la seva tasca, moltes coses. I sobretot incidir que per aconseguir això hem d'anar, diguem, on naix el manantial, i on naix el manantial és a xiquets menudets, vull dir, fer una tasca de recerca als col·legis, xiquets de 6, 7, 8 anys ja tenen que estar en el club si destaquen, posar-nos a col·laborar, no a competir contra el que són els col·legis, perquè ells també fan una tasca d'activitats extraescolars i pot ser contradictori, però nosaltres tenim un pla per això, per a col·laborar en els col·legis i que no sigui contradictori. I bueno, a partir d'ahir un poc, t'acabo de dir moltes coses, sí, un barrejat, necessitem persones i de fet ja t'he dit que no sóc jo sol, és el que entra al club, sinó que ven tres o quatre persones més que van a col·laborar i ajudar. Entenc que la idea és professionalitzar molt la cantera per a poder nutrir a llarg termini el primer equip. I l'ideal seria que sí, que la meva funció fora d'un professional com més la del coordinador. En aquests moments, per faltes de recursos econòmics, no està aquesta funció. Aquesta funció era la que feia Isma Cantó en el seu moment, i nosaltres, per exemple, en l'època nostra, érem Manolo i jo, Manolo Baix i jo, els que la fem, i ara mateix estem en un moment en què aquesta figura no se considerava important, i ara jo vaig proposar al club que podíem encetar i obrir aquest camí que ja l'hem recorregut. No pretenc anar-me'n a los gloriosos anys 90, on vaig ser campió infantil. Ojo, el que vaig a dir-te, perquè molta gent, sobretot la gent jove que esteu així, vos sonarà igual a paròdia, no? Perquè Gandia va ser campiona autonòmica infantil, va ser campió cadet autonòmic i va ser campió júnior autonòmic. Ojo, partits en el pavelló històric on li guanyàvem al València de 20. Un València que era un gallego, un jugoslavo, un canari, equips que ho cobraven, i júniors, estic parlant de... No pretenc arribar ahir, perquè jo ahir vaig xutar moltes coses, moltes circumstàncies, però almenys viure que aquest record me'l fa saber que treballant i fent les coses bé, podem aspirar a anar a campionats d'Espanya, per què no? Ho hem aconseguit durant moltes voltes. Ho parlàvem l'altre dia, precisament, amb els infantils que han estat molt propers d'estar, que si no recordo mal, fa 16 anys o no, per ahir, que no es va... 14-15 anys, crec recordar, a nivell masculí, perquè el cadet, en Vicent Ubedo, ho va aconseguir farà dos temporades. Sí, han estat tan a punt com que en el darrer partit, guanyant tot el partit, fins a faltar dos minuts, el Castelló no es posa davant. I, fent un bàsquet molt bonic, amb poca capacitat física, perquè aquest equip no tenia, potser, la capacitat física dels altres equips, però fent un bàsquet molt, molt atractiu i amb jugadors que poden progressar i arribar a un cert nivell. Per tant, entenc que Martín Beniza, que serà el coordinador de la cantera, portarà, diguem, la part més administrativa, tema d'horaris, tema de fitxes, tema de tot això, i tu vas més a la part més tècnica d'entrenador, de coordinar la, entre cometes, metodologia, portar un sistema uniforme de tota la cantera que doni peu a un futur immediat. No? Això serà més endavant. Ara, diguem, que tant Martín com Javi Moya i jo estem consensuant i parlant dels temes d'estructura d'equips, categories, entrenadors, tot això està fent-se de manera comú. Més endavant, quan ja estigui això llançat, sí que obrirem camins i jo em dedicaré més al tema tècnic, al tema metodològic. És de veres que la meva intenció és que vingui algun entrenador i fins i tot un director tècnic, és professor, perquè
perquè la meva limitació horària també m'impedeix ficar les hores que jo crec que s'han de ficar, no? Clar, això a hores d'ara no ho tenim, ni tenim el entrenador de fora ni el director tècnic, però està treballant-se en això. És complicat perquè Gandia és la illa enmig, sí. Val? Queda lluny de la Via Augusta, com si la part esta no pertoca, però bueno, anem a veure si entrenors de València, de la Can. Bueno, estem oberts a intentar pujar el nivell, no portar a qui siga per portar, ve de fora, això que a mi tant em dol, perquè en casa tenim entrenadors que a lo millor han de reciclar-se o han de canviar el mètode o han de tindre més il·lusió. Qualsevol de les tres coses me valen, però bueno, si de fora venen i ens fan millor i ens ajuden, no tenim per què descartar-ho. De tota manera, ens podríem quedar com estem. També t'he dit que és un poc, el primer any no va ser un totum revolutum, n'hi ha que veure la gent si realment es rellança, es recicla, es reil·lusiona, això que t'he dit, i amb això pues, jo penso que podem optar a tindre millor equip. Però ja t'he dit, un poc, la idea és canviar-li l'aire el primer any i sobretot incidir en els xicotets, els més menuts, els babies... Pel que dius, realment és una cosa que s'anuncia ara per estar 23-24, però que teniu pensada que siga per a prou llarg plaç, vull dir, per a diverses temporades. No, jo no voldria fer-ho molt llarg, no m'he clavat un poc de retruc, perquè ja tenen en compte que jo començo a entrenar la temporada 90-91 i crec que tret de l'any que va ser pare, no he parat cap any, al final sempre he acabat enganxant-me i m'agrada ja veure els bous des de la barrera, però no passa res a veure. Sí que és de veres que això no és d'avui per demà, no és com un primer equip que quan tens recursos econòmics pots optar a jugadors de major caché, això és una travessia llarga de mínim 4 anys. Jo penso que 4 anys implantar el que jo vull i després pues, un hereu que vinga i que ho agarre i que sigui igual de feliç que com he sigut jo en el bàsquet. Això és difícil, he de dir-te. Doncs pues hem de buscar, la successió s'ha de fer en vida, no en mort. Sí que és veritat que has fet una menció, no tenia pensat tirar per ahí, però has fet una menció sobre la dificultat de moltes vegades de confiar en la gent de la casa com a entrenador, se'n referís. I això que els millors entrenadors de la història de Gandia en el bàsquet han sigut locals, Isma i Víctor, però locals entre cometes, sabem, sé que Isma no és d'ací, però quasi el sentim més d'ací. Però sembla que quan ell se'n va, quan se'n va Víctor o bueno, en Isma va entrar directament ell, però com a que trobar entrenadors de la casa i confiar en ells per a un primer equip no és fàcil. A veure, no, el cas de Víctor és singular, però bueno, jo també aniria que a Gandia, perquè ja me'n vaig, no vull fer de bola cebolleta, però a Gandia hem tingut entrenadors importants, per exemple el mateix Rubén Perelló, que va pujar a la CB en l'equip de la Can, ja està tenint la mansa des de la Primera Nacional fins a l'Alebor durant molts anys. Està Pepe Rodríguez, més de 10 anys en l'Alebor, ha estat Ángel Navarro, entrenador de la CB durant molts anys. Ojo, ha estat un campió de la CB. Lluís Casimiro. Però sembla que tots han sigut profetes fora de la seva terra. No, però no eren d'ací, vull dir, eren fitxats. Vull dir, que així s'han portat entrenadors. Quan s'han portat entrenadors de fora, la gran majoria han collat bé. N'ha hagut de tots els casos, però hem tingut entrenadors importants. De casa sí que és de veres, hem tingut... A veure, jo recordo un Miguel Ángel Cuesta, que era un entrenador d'un potencial terrible, ara en Japó fent de les seues, i també ha estat en Anglaterra, però era un entrenador que perfectament haver pogut ser entrenador del primer equip. Va ser entrenador del Dénia i el seu equip jugava molt bé. A veure, el de casa sempre, pues, com que és el de casa, no costa més. La meva idea és potenciar tant els xiquets per a que arriben dalt com a que els entrenadors pugueixi un altre Víctor Rubio. A mi m'encantaria, perquè t'he de dir que Víctor Rubio naix d'un equip de la quinta del 78, campió autonòmic infantil, que després, pues, bueno, d'aquest equip van eixir jugadors que van jugar molt bé, però va eixir un entrenador com Víctor Rubio que va arribar al primer equip durant molts anys. Pues, es tracta de clavar-li el verí del bàsquet als entrenadors i als xiquets, i a partir d'ahir, pues, a veure què eix.
A veure què és. Bueno, ja que l'hem mencionat, en la mateixa publicació, o el mateix dia que s'ha anunciat el teu i lo de Martín, i la direcció i coordinació, s'ha anunciat també lo de Víctor Rubio. No sé si va lligada la cosa una a l'altra. No sé si tu dius, jo vull que Víctor Rubio entrenant al júnior. No, no. A veure, lo de voler a Víctor Rubio en el júnior ja ho haver afirmat. És una locura, però exacte. Que ha sigut més... De fet, te puc dir que he parlat amb ell per WhatsApp, però ens hem de veure esta mateixa setmana per a parlar de lo divino i de l'humano, no? Perquè encara vull que me conte la pel·lícula, no? Jo me la puc ja un poc adelantar, no? I de fet ja l'ho vaig dir, quan va fitxar en Gíria, perquè jo vaig tindre l'experiència de Godella en Lliga EVA, en aquell cas nosaltres jugàvem el grup de Catalunya, i jo treballava i entrenava, i eixe any em vaig cremar molt anant a Godella i tornant, i clar, la seva situació pues, era pareguda en el sentit de que treballava, està treballant, i a la banda està entrenant, i no és el mateix, clar, anar a Gíria encara és més lluny que Godella, no és molt més, però i això suposa que això li haurà pesat molt, tot i que ell damunt té un fill, té, i dona, i això també tens que dedicar-li, si no, clar, les coses requereixen tot un temps, i ara mateix jo suposo que ell, pues, ell voldrà estar més a prop del fill, també el fill és júnior de primer any, té 2 anys per estar en ell, però bueno, tot això m'ho estic inventant, perquè igual és que no sé, que tenia moltes ganes de tornar al club i ja està. Que també podria ser... No crec, però bueno. Exacte. També ell ho podrà dir. Exacte. Jo crec que en ell parlarem pròximament també sobre este tema. Per tant, bueno, abans de clavar-nos en altres temes, diguem, més polèmics, per resumir descomptes un poquet, es fa un projecte, entenc, a llarg plaç, encara que pot ser que tu acabes cansant i arribi un altre. Jo voldria que em tirara. Exacte. Voldria que vingués un i em tirara. Però que sembla, no?, que va haver una xicoteta revolució, no en esta temporada, però va haver una xicoteta revolució en la cantera. Bueno, antes de dir que me tiraren, en el sentit que seria bon el senyal que n'hi hauria gent que està disposada a impulsar, no? Tipo com han vingut els teus amics fallerets, que diuen per ahir, que estan espentant en força. La triple J, que jo dic sempre. Exacte, que estan espentant en força, doncs a mi m'agradaria, és que té que ser així, vull dir, encara que jo no me trobo una persona encara gran per no estar ahir, i ja te dic, mínim vull que estar 4 anys per a sentar bases i, bueno, i te torno a repetir que venen 3 persones o 4 a donar-li un impuls, no entre jo soles i ja està, vull dir, anem a intentar buscar recursos econòmics per a fer tornejos, per a que tinguin els millors balons, anem a intentar maximitzar les instal·lacions que tenim, a veure de quina manera podem fer-ho, els horaris, si podem ampliar la banda horària per a poder tocar el màxim de temps al pavelló. A veure, són coses més de cosmètica al principi, d'assentar, que realment l'altre és el tema tècnic de formació d'entrenadors, el tema de recerca, que això serà el dia a dia ja més endavant. Ara és, doncs bueno, jo no penso que hi hagi una gran revolució el primer any, no se poden fer revolucions, has de comptar un poc amb la gent que tens a la casa i treure el millor d'ells, vull dir, això penso que és la base, sense això... T'asseguro que el meu èxit i el del club és efímer. Jo volia preguntar-te perquè, ja entrant un poc també en el tema del primer equip, en part de la Triple J, has fet menció, no sé si perquè t'he dit així o perquè és el cas, que va ser tu el que proposa això, aquesta proposta de ser... Sí, ho proposo. No sé si ho proposes perquè el sents un poc com a que no t'han cridat per a portar el primer equip. No sé si té res que veure. A veure, a mi del primer equip és que molta gent, no sé, a mi l'any passat, més per una qüestió d'ajudar a Salva Gomar i Alejandro Mesa, la meva tasca era veure vídeos, la meva opinió era molt superficial, però bueno, la vaig fer de bon grat, una tasca que ja havia fet també durant molts anys. Però realment no m'apetia estar en aquesta tessitura del primer equip. Però t'esperaves que et cridaren? Quan saps que Salva se'n va? A veure, no m'esperava que em cridaren, però almenys dir-me Salva se'n va, César, i anem a fer... Però bueno, això és gran dia, jo també... Escolta, són molts anys, quan va eixir Salva Gomar i ni el mateix Salva, el Salva sí que em va cridar per a dir-me-ho, a Sant Demà jo tenia clar que la història anava per a tres llocs, que me pareix molt bé. Jo sempre he dit que el director esportiu avui per avui en Gandia és l'entrenador, com en el seu moment va ser Víctor Rubio. Abans no era tant així, també t'ho tinc que dir, i considero que el club tindria que tindre en aquest aspecte una altra línia, si vol d'alguna manera... ficar la seva impronta en els equips i els estils de jocs, l'entrenador un poc també ha de ser copartícep
però no ha de ser sobre el que descarrega tota la tasca de direcció esportiva. Però bueno, al marge d'això, aquesta proposta que jo faig, jo ja l'any passat ja d'alguna manera la tracte d'impulsar, i el primer que em diuen, busca un director esportiu, no anem a dir qui és, però, i que tenia que cobrar uns diners, jo estaria també ahí, però no va, d'alguna manera no seria l'estructura com ha sigut enguany, la que he presentat enguany. I ho van tombar pues, perquè consideraven que aquests diners no tocava ara invertir-los en això. Jo vaig anar enguany ja en la proposta més maurà, amb tres o quatre persones que s'encarregaven també de ser directius, però de l'àrea de treball de la base, no? més centrats sí. en el que és la base, i bueno, Mònica i Javi en seguida van dir que ho traslladarien a la directiva i ja estem així. Ja estem així, efectivament. Està a punt de tancar-se la... Però bueno, també t'he de dir una cosa, perquè així té molta culpa molta gent que està espitjant-me, no és com aquell, vull dir, he tingut que anar sí o sí a la directiva perquè si no me n'anava per el penya-segat, perquè no paraven, que tens que ser tu, tens que portar... Al final... Home, però sí que és veritat, César, que molta gent confia molt en el teu saber, tu saps molt de bàsquet, saps molt del bàsquet de la zona, més enllà també, però saps molt del bàsquet de la zona, i molta gent pensava o volia o esperava que tu tingueres molt que veure en la direcció esportiva, les coses com són. Bueno, però jo ja te dic, a mi la direcció esportiva, tu tens en compte que jo he estat fent tot això, ho vaig fer en Clar. Pego, ho vaig fer en Godella, en Gandia, en la comissió esportiva que teníem, vull dir, ho he fet molts anys, Clar. I a mi ara, el meu fill estan jugant, i jo sempre he sigut entrenador de cantera, el que més m'ha cridat sempre, quan vaig tindre l'oportunitat de ser entrenador professional, vaig tindre clar que no anava a ser, per diferents motius i que donarien per dos programes. Però no, vaig donar un pas enrere, vaig deixar que Víctor sí. Rubio passara, no? I crec que vaig encertar, com ja he dit diverses voltes. Però en aquest cas, pues, gent com Manolo Baix i Isma Cantó, que estan molt pegats, han estat molt pegats a l'infantil, sí. enguany, venint a veure entrenes i partits, bueno, tenen molta ascendència sobre mi i m'han espitjat moltíssim. I bueno, pues xico, així estem, una altra volta, a barallar-me. Volia preguntar-te per la teva opinió per la confecció de la plantilla del primer equip. Que com la veus? A veure, ha sigut una mitja revolució, realment sí que ha hagut alguna cosa de revolució. Així te vaig a donar un punt a favor més, perquè jo no estic en la direcció esportiva, no es conec els jugadors, a veure, es conec, però jo no he vist vídeos si me preguntes per un fitxatge, este què tal? Pues no te podria dir res. Aleshores, una persona que estiga ahí té que ser una persona que estiga mirant molts vídeos. Entenc que el potencial que va a tindre en guany tan físic, guanyem en el 5, guanyem en el 4, per exemple, l'any passat en Rafa no va anar bé, tot i que era un jugador que havia jugat a Neva, això dos anys d'Irlanda li van fer una desconnexió molt gran. Bueno, perdem un any Zamora, que és un dels jugadors amb millors números i que, bueno, a la gent li pot pareixer que hem deixat escapar, justament jo ara com a director de cantera, un jugador de casa, a mi això em dol, però bueno, qui fa l'equip sap per el camí que tira, i clar, ara mateix el que està fitxant-se, bueno, banqueta, profunditat de banqueta i punts i diferents jocs, en teoria més rebot, fa molts anys que no tenim una plantilla de 12 fitxes, bueno, l'anterior, no? Fa dos anys, la vam tindre, el primer any no, jo crec que sí, tenim 12 fitxes, però bueno, te contant que hi havia gent de la casa també. Bueno, clar, evidentment, 12 fitxes sense comptar juniors, parle. No, però en aquella ocasió estava Sergi Bordes, estava Sergi, l'altre Sergi, que estava en Calvi l'any passat, Sergi Vidal, tenien 12 fitxes al final. Però bueno, ja no és que són 12 fitxes, és que són 12 fitxes de... Vull dir, que ahir qualsevol pot ser titular, i això, bueno, doncs ahir n'hi ha molt per a treure-li suc, i jo el que penso també és que l'estil de joc d'enguany inclús pot ser més atractiu, no? Els problemes que jo li veia a l'equip les temporades anteriors és que els punts es tenien molt localitzats, els seus punts forts eren molt localitzats, era un equip que anava molt triturant als rivals, però de cara a una fase o partits puntuals no tenia referències clares, no? I ara mateix, sense tindre referències clares d'un tio que te fa més de 30 punts, sí que Requena és un valor molt emergent i pot ser referència clara ofensiva, i tots els que han fitxat, tots tenen punts en les mans. Amb la qual cosa, va ser molt complicat plantar-li cara al proveniment d'enguany.
Però també et preguntava això precisament pel que has dit, l'eixida d'Unai, la temporada passada Alan, que per cert ahir va confirmar que jugarà en sueca esta propera temporada. Cert és que es queda Joan, que és de Gandia, que sembla que no ho siga, però Joan és de Gandia. Bueno, tenim a Manu representant també la nostra ciutat en la banqueta, però no sents que falta cantera, ni aquí? Me falta, però clar, si per baix no arriba, clar, tu ho has dit, Joan va votar molt pront a València Bàsquet, l'únic representant que era pur i dur de cantera era Unai. Recordo Unai quan va vindre a l'Aleví, que el vaig entrenar jo, era un huracán i continua sent un huracán, vull dir, és dins i fora. És la tormenta perfecta, però bueno, és que això també és la seva virtut. Molta gent diu, és que és un jugador la millor, difícil de portar, que té, bueno, pues escolta, això és lo bonico, que d'un jugador aixina, molts entrenadors del club hem aconseguit canalitzar la seva força i fer d'ell un jugador molt vàlid per a l'Eva i fins i tot a la Plata, no? Ja t'he dit, qui fa l'equip sap el que fa i a final de temporada pues, els resultats i els balanços. Volia preguntar-te també, per anar acabant, pel sènior B, per l'equip amateur. Jo vaig sentir la temporada passada que l'ideal seria que un equip sènior B, un equip amateur, sempre estiguera com a molt dos categories per baix d'un primer equip per a poder nutrir-lo i tindre jugadors de qualitat relativament suficient per a poder nutrir el primer equip. No sé si este és un dels objectius també per a este nou projecte que comença. A veure, ahir jo penso que respecte al passat, jo recordo haver entrenat el segon equip quan estava en Isma ajudant i fins i tot el Puigcerc amb la primera nacional, una categoria darrere de la EVA. En aquella època és de veres que hi havia molts jugadors que ja treballaven i estaven en Gandia i fins i tot alguns eren de fora i vivien així. Ara és diferent, ara molts dels jugadors, la meitat de l'equip pràcticament, són jugadors que estan estudiant, que solen vindre un dia a la setmana. Aquests jugadors ja el recorregut que tenen és més limitat, clar, per a progressar. Jo crec que un segon equip ha de complir una funció, depenent de la categoria en la que estigues. En la Lliga EVA no és tan important el segon equip a dia d'avui, n'hi ha massa diferència. Vull dir, el ritme que porta un Lliga EVA no és professional, perquè també són estudiants, però són gent que és remunerada i podríem dir que és un poc l'amateur de tota la vida, però remunerat. I per contra, aquest segon equip ara mateix ha complit una funció, no vaig a dir social o recreativa, però sí de jugadors que els agrada molt el bàsquet, però que han d'atendre altres obligacions i que no estan remunerats com per a vindre a entrenar tots els dies, o quatre dies o tres dies per setmana. Lo ideal seria això, el que tu dius, i fins i tot pegar-lo a la primera nacional. Si tinguem jugadors, jo considero que si la forma que ve d'infantil cadet continua en aquesta línia, aquest equip podria estar perfectament en primera nacional. I ahí ja la diferència seria menor, podries compaginar, però tot dependrà, clar, si se van a estudiar a Madrid, és el jugador que destaca. Lo seu seria que el primer equip es nutrirà de l'amateur o del júnior? A dia d'avui és molt complicat. Si jo ja m'he anat a l'equip Benjamí, a dia d'avui és molt complicat. Per això tindries que tenir una cantera molt ben estructurada, fins i tot portar-te els millors jugadors de la contorna, que a dia d'avui està costant fer, i per això has d'aconseguir vendre el projecte i que la gent torna a dir que anar a Gandia és anar a Gandia. Potser si tens l'equip en nivell 2, anar a Gandia no és tan atractiu. Si tenim tots els equips en nivell 1 i competir per estar a la zona mitja-alta, tornarem a ser atractius, tindrem més jugadors, entrenadors podran vindre a Gandia, i al final tot això on va morir? Acaba morint el sènior B. Llavors, aquest sènior B tindrà un altre aire. Però a dia d'avui, jo penso que és complicat lligar aquest sènior B a l'equip de Lliga EVA. Ja per acabar, m'imagino que promoure bàsquet femení, que n'hi hagi més nenes, que n'hi hagi més jugadora, que n'hi hagi més cadet, com fa dues temporades que arriba un nacional. Tenim qualitat de sobre, jo crec, a Gandia i a la nostra zona. Jo, si m'has escoltat, en cap moment estic parlant de bàsquet, per a mi, vull dir... Doncs m'encanta, no? He de dir que és molt positiu. De fet, en el primer entrenador que parla de tots és en Vicente Úbeda, que està en la branca femenina, estava portant cadet i júnior, i de fet, si no passa res, jo també estaré ajudant-lo en algun dels equips, és a dir, jo estaré en un equip femení i en un masculí, és la meva idea. Per a mi, t'he dit que no distingis de bàsquet femení o bàsquet masculí. Me vaig al Benjamí, en el Benjamí, el pre-Benjamí i en els babies, ells estan tots mesclats,
I ahir és, diguem, un poc la font on han de veure tots els equips, després més endavant el femení o el masculí. Pues veurem què passa. Jo el que sí que noto és que estàs il·lusionat, i això m'agrada. A veure, estic ara, me pilles una setmana que no n'hi ha minut que tinga lliure, per no estar il·lusionat, per aguantar. Sí, estic molt il·lusionat, sobretot perquè ha vingut gent en mi i bueno, penso que entre tots podem rellençar un poquet això, i, però el que tu has dit, això es veurà quan es veurà. Primer any un poc cosmètic, també canviarem actituds i automatismes i mentalitats, i a poc a poc anem a veure què aconseguim. Tenia ganes de preguntar-te més coses, però ens quedem sense temps. Pues, així a l'altre. Farem una altra, edició d'aquesta, si els sembla bé. Mil gràcies, César, per estar sempre així. A tu. I a vostès també, moltíssimes gràcies per estar un dia més sentint també Fem Esport. Fins demà.